nosaltres naixem en el barri del Carmel, on hi havia un moviment social molt potent, l'Associació de Veïns del Carmel, en aquell llavors, on el barri tenia moltes deficiències, moltes necessitats, i l'Associació de Veïns era gent lluitadora. Això, lluitadora i oberta als canvis, que van permetre que aquí també es reivindiqués i es posés un centre d'higiene mental, amb una visió de les persones ateses amb la línia més de l'antipsiquiatria i dels drets de les persones ateses, de com s'havien d'atendre, com s'havien de tractar. I aquí és on neix l'associació, perquè érem associació abans, dels Tres Turons. Perquè no és el mateix perquè una persona se senti persona, ha de sentir-se que té un lloc reconegut i útil. Aquí en el Carmel el lloc reconegut i útil era la feina. No és igual en altres barris. Nosaltres vam fer molt treball comunitari. A veure, també està el tema de que nosaltres no érem professionals de la clínica. I això també ens va permetre tenir un concepte de treball comunitari, amb la comunitat i en la comunitat. També crec que hi havia una altra part que era important, que és el respecte i el pactar les coses amb les persones.